Zoo 21 és una proposta per reconvertir els zoos de la sensibilitat i reconeixement científic del segle XXI. Un zoo més autòcton, on puguem donar aixopluc i assistència als animals ferits, confiscats o rescatats. Volem que es converteixi en un centre de recuperació i educació sobre la fauna autòctona per repoblar el nostre territori, una veritable estratègia ambiental. Plantegem frenar la reproducció dels animals exòtics en el zoo i enviar a santuaris i reserves tots els que puguem. Un zoo més ciutadà, en el qual les decisions les prengui un comitè compost per especialistes provinents de la societat civil, una institució de la ciutat per a la ciutat i en pro dels animals. Un zoo més divertit, dotat de tecnologies virtuals fascinants per poder conèixer els animals tal com són, comportant-se de manera natural en els seus hàbitats. Un zoo més científic, els plans de conservació del qual s'elaborin en els hàbitats naturals dels animals, aconseguint-ne totes les imatges i informació per als espais virtuals. Un zoo més educatiu. Els experts en l'àmbit de prevenció de la violència asseguren que una educació basada en l'empatia cap als animals pot reduir la violència interpersonal i el bullying escolar, fomentant la cultura de la pau. Educar en l'espècie, però també en l'individu. Parlar dels elefants, però també de l'elefant, com a un ésser amb vida emocional, capacitat de sentir, patir i gaudir. Zoo 21, perquè ha arribat el moment.